Hola, sóc la Diana, sóc cantant i porto més o menys uns 4 anys a Manito fent classe de llenguatge musical i de piano. Us dic més o menys perquè realment no porto el compte, ja que estic tan a gust que no ho sé. Però jo segueixo aquí aprenent que la música no té fi, realment. Dir-vos que Manito doncs és una gran persona, primer de tot. És un gran professor, és un gran professional i és un gran pianista. I crec que té tots els requisits per fer classe amb ell. A més, té moltíssima paciència. I puc dir jo que m'estresso moltíssim tocant el piano. Té moltíssima paciència i sempre està disposat a ajudar-te i si necessites quelcom concret o general, doncs ell sempre està disposat a buscar la manera de poder aprendre jo. Així que no us ho penseu més. Dona Manito, què feu esperant?